Avui cuinarem cookies amb farina de cigrons sense gluten. Preescalfem el forn a 160 graus. Amb l'ajuda d'un processador de cuina, triturem els cigrons per tal d'obtenir-ne farina. En un bol barregem la farina de cigrons, el llevat i el sucre moret. Tallem la mantega daus petits i l'afegim al bol, juntament amb l'oli d'oliva i la mel. Treballem bé la massa. Esmicolem la xocolata a trossos petits. Afegim la xocolata i barregem bé. Amb la massa podem fer dues versions, en forma de boletes o bé en forma de boletes aixafades. Coem a 160 graus durant 10-12 minuts. Traiem del forn i deixem refredar. Les galetes encara estaran toves, han de quedar així.